El procés de postproducció bàsic que treballem amb les promos, evidentment, primer és fer el muntatge, diguem-ne, en brut de lo que serà el projecte, i un cop tenim, diguem-ne, el que anomenem l'esquelet, veient si allò funciona bé el ritme o no, aleshores a partir d'aquí, diguem-ne, anem treballant com afegint-hi capes. Normalment el que fem és fer la integració de posar-hi els elements gràfics per veure si allò funciona, i paral·lelament amb tot això al final faríem el que anomenem el talonatge, que és l'igualar la intencionalitat cromàtica que li volem donar en aquella promoció des d'un punt de vista creatiu. En aquest cas, la diferència per nosaltres entre un talonatge i la correcció de color seria més que la correcció de color és anar a salvar una miqueta aquelles petites errades o no resultats que tu volies obtenir en el rodatge, i en canvi en el talonatge el que fem és conformar al final tota una dominant de color, perquè estem a la primavera i el que volem és que tingui una component verda que ens remeti a aquest punt més d'optimisme. O en el cas de la setmana de TV3, que per exemple vam fer unes promos en què tota la intencionalitat, com que estàvem parlant de la crisi i la possibilitat de poder-nos sortir de la crisi, doncs tota la imatge la veies composada, que tenia una component que pràcticament la croma havia baixat, vull dir que era tota una cosa com molt plana, com molt grisa, però en canvi hi havia un personatge que se'n sortia d'aquella situació explicant la seva anècdota, al costat li sortia una fletxa de color verd, però en canvi ell tenia una croma bastant apretada, tenia com una reserva amb una màscara que aleshores el que ens permetia veure era que aquell personatge tenia una certa singularitat, vull dir que eren unes promos que a banda que el rodatge va ser molt complexa perquè es va treballar amb una estètica més com la pel·lícula de Dogville, de crear tot un entorn com amb un plató, amb uns elements molt simbòlics del que podia ser la crisi. Evidentment també es va jugar molt amb el tema de la imatge, del tractament d'imatge, de jugar amb la colorimetria per aconseguir també aquest efecte molt subtil però que creiem que funciona, d'anar a buscar aquest punt de dir cuidado que te'n pots sortir, vull dir, malgrat el punt en què estem. Ja no fa falta anar-se'n a una seqüència d'imatges que són 25 frames d'una imatge per segon per produir una imatge en moviment. Parlem, si volem, ho podem sintetitzar amb el que és una imatge. Abans, aconseguir una imatge d'un futbolista fent un gol era una cosa que representava que hi havia una persona en un camp, amb una càmera, amb una pel·lícula d'una sensibilitat, feia la foto, agafava el carret, l'enviava en moto cap a un lloc, es feia un revelat, s'agafava, es positivava i a partir d'allò, amb allò, treballaves. Però era un element que tenia unes limitacions de 3x4 i de el tinc aquí i no el tinc allà. Tot això és un salt qualitatiu el que s'ha fet ara perquè realment el que és una imatge o el que és una seqüència d'imatges que és un vídeo, ara és un element en si mateix. És com si hagués entrat tot a dintre d'un món virtual. És a dir, ara treballem dintre d'un món virtual. Nosaltres ens posem en un sistema operatiu i en el sistema operatiu tenim, a la mateixa pantalla tenim internet, tenim tota una sèrie de programes que poden ser Photoshop, After Effects, 3D Max, Final Cut, el que sigui, i tenim tota una sèrie de fonts d'elements que arriben via internet o que arriben via servidor o via correu o el que sigui. Tot això ara és absolutament intercanviable. Ho pots ajuntar, ho pots barrejar, les imatges ja normalment estan previstes i creades amb una sèrie d'elements i amb una sèrie de formats que et permeten, si el que has de fer és agafar i dir no, és que he d'agafar aquesta imatge i buidar, necessito solament aquesta part de la imatge, doncs pots agafar i d'una manera, entre cometes, mitjanament fàcil, ara per ara, es pot arribar a aconseguir adaptar o a integrar aquella imatge sobre una altra. Nosaltres normalment el circuit que acostumem a fer per la integració de tots els gràfics és, primer de tot muntem la base d'aquell vídeo i aleshores a partir d'aquí anem sumant capes. Depèn de quins tipus d'element, quan són elements gràfics amb 3D i de més que et poden tenir una interacció important amb els personatges, els integrem de seguida per veure si allò funciona, encara que sigui en brut, i aleshores mica en mica anem construint el discurs i deixem el formatejat final, per dir-ho d'alguna manera, el render final, per quan ja hem vist que amb tot el previ, tota aquella prova ens funciona força bé. Clar, això amb coses rodades en imatge real, a vegades que també hem fet algunes proves, ara per exemple hem fet tots uns molinets de tv3.cat per destacar els serveis online de la web, que ho hem rodat tot amb un plató virtual, per tant tot és una referència de croma i aleshores allà fins i tot hem jugat en el moment de rodar en el plató buscar elements de referència perquè els personatges sapiguessin on havien d'interactuar, però clar, estàvem parlant d'un món que ells no veien en absolut.
és tot un món que representa que és la web, en què tenim diferents pantalles i tot plegat. Clar, en aquest cas el que fem és treballar-ho, gravem la senyal de croma tenim la senyal de croma que li integrem un blanc perquè el fons de la promo és blanc, amb una altra cinta separada gravem la màscara per tenir l'ajust d'Ultimate de croma més fi, i aleshores tot això després ens ho emportem primer amb un programa de 3D que ens permet reconèixer tots els moviments de càmera que hem fet en el virtual perquè realment el programa de 3D es mogui la seva càmera virtual amb el mateix efecte, i quan tenim tota aquesta composició feta amb les pantalles on volem i tot plegat, ens ho emportem a l'After Effects per allà fer la composició final, ajustant les transparències de les capes, els colors, vull dir que és tot un procés molt laboriós, però que realment amb uns recursos relativament limitats ens permet tenir un format de promo que realment estem molt contents perquè creiem que la factura final és molt bona.